L'Alguada de Javier Aguirre era el rival a batre en el primer partit de pretemporada de la Unió Esportiva Olot. Per a l'ocasió, el nou tècnic Ramon Maria Calderé va alinear totes les noves incorporacions i alguns juvenils de la casa. Entre ells, Alfredo, que va aprofitar els minuts i va obrir la llauna a la primera part. La segona Diana va arribar al segon temps amb un gol en pròpia porteria a la sortida d'un córner. L'últim reforç de la Unió Esportiva Olot, el central David Escudero, va mostrar que pot portar perill a les jugades a pilota parada estavellant una rematada de cap al travesser. El partit va acabar amb un bon regust de boca. Patia una mica pel fet de que no hi hagués més enllà de, òbviament, d'intentar jugar bé el futbol, com és la nostra responsabilitat, que no hi hagués lesions i bé, i contra un gran equip de la primera divisió dels Emirats Àrabs, entrenat per tot un Aguirre, doncs, bueno, en principi crec que hem d'estar força contents perquè no hi ha hagut lesionats, perquè el joc més o menys en trams ha sigut força positiu, hem donat oportunitats a nanos joves. Me gustó, sé que perdieron la categoría, pero no tengo muy controlada la tercera división, pero pues, así como los vi y como están empezando, van sobrados. Me parece que tienen un esquema de juego muy marcado, que lo dominan bien, tienen jugadores con experiencia, tienen un gran técnico. Yo creo que es un campo precioso, la verdad es que nunca había estado aquí y me voy con muy buenas sensaciones de la gente, del ambiente y del equipo. Era el meu primer partit de pretemporada amb l'Olot i molt content pel gol, sobretot ajudar l'equip. Sabem que teníem les coses clares, sabem el que juguem. Costa una miqueta, 45 minuts, una mica cansat, no? I ja també ens han fet córrer, ells tocant molt la pilota. I bueno, crec que hem estat bé, no? Defensivament, i hem pogut sortir algun cop a contraatac. I no, l'equip ha estat bé. La resposta de l'afició en aquest primer partit de pretemporada va ser bona, tot i ser estiu a les grades hi van assistir més de 600 aficionats. El proper partit de la Unió Esportiva Olot serà dimecres a l'Escala.